Jo crec que globalment, i sense entrar en detalls molt precisos, l'espai públic a Barcelona és un exemple d'espai ben cuidat, ben projectat, ben aplicat, etc. Potser té problemes d'eficiència quantitativa, però en realitat la forma de dominar l'espai públic a base de projectar-lo i de considerar-lo realment la matriu de la ciutat. Jo crec que Barcelona ha estat un exemple per tota Europa i hi ha hagut moments millors i moments pitjors, però en realitat continua conservant aquesta preocupació per l'espai públic. Advertint una cosa que a mi em sembla molt important, que quan parlem d'espai públic, en realitat jo parlaria, com va fer moltes vegades el Solà Morales, d'espai col·lectiu. És a dir, perquè hi ha espais públics, espais que utilitzen la col·lectivitat i que no són públics, sinó que són privats. Vull dir, també s'ha de comptar amb això, també un restaurant o un bar o un casino és un espai col·lectiu que a vegades pot ser privatitzat o no, amb independència. S'ha tret l'espai de les aceres per posar-hi unes coses que atrauen més la vida col·lectiva, doncs no és anar enrere, sinó és anar endavant, no? Penso que és una mica exagerat aquesta valoració que s'està fent últimament del peató com a única utilització de l'espai públic d'una ciutat. Sembla que la ciutat només serveix per anar-se-la a mirar i per trobar-la bonica o lletja o per aplicar-hi uns usos especials col·lectius. La ciutat és complexa, hi ha moltes utilitzacions que poden tenir una crítica de caràcter, diguem-ne, més aviat polític o sociològica, però que en canvi en la realitat són importants. Jo crec que a Barcelona li falten terrasses de bar. És una de les ciutats amb menys terrasses públiques, quan és la ciutat europea amb un clima més favorable i més possible, però el que hi ha és que hi ha poc espai públic, poques aceres per poder-les ocupar amb terrasses de bar. El pitjor que se li va fer un vianant encara que és que deixar-lo sense terrasses a la ciutat, encara que hagi de pagar per prendre una copa o un xarel·lo. Jo, per exemple, he vist l'experiència de la plaça Real. La plaça Real sempre ha tingut molts bars a tota la planta baixa. Hi va haver un moment que es van reduir, perquè uns van anar malament, van plegar, van tancar. Hi va haver un moment que mitja plaça Real no estava ocupada per bars, sinó per algunes botigues que no tenien res a veure amb la juerga, diguem-ne, o per botigues en període de decadència que no funcionaven. Doncs va ser l'època que la plaça Real estava pitjor, l'època que la plaça Real estava plena de delinqüents i de gent dormint al carrer i de tot, perquè resulta que les terrasses a l'aire lliure són al mateix temps uns elements de vigilància i de control de la ciutat molt important. Ara que està ja tot ple de restaurants és quan funciona millor. Per governar s'han de donar normatives i clarificacions molt específiques per saber què es pot fer a cada lloc, però això és còmode per tenir el mètode per governar i per obligar les coses a ser d'una determinada manera, però és dolent des del punt de vista del projecte. És a dir, no, quan es diu que hi haurà terrasses només quan les aceres tindran més de tants metres, doncs depèn. És a dir, no es pot tenir una idea clara de dir i precisa només de dir les aceres de tal dimensió, o les que donguin al sol o les que donguin a l'ombra, o les que siguin, no sé què, poden tenir terrasses en aquestes condicions, sinó que el que s'ha de fer és un projecte de totes les terrasses possibles de Barcelona i aplicar-les no amb una normativa, sinó amb un criteri d'especificitat projectual. Per això, jo penso que aquestes coses de detall d'un barri estarien més bé no fer normativa, sinó anomenar a un tècnic, un arquitecte o un urbanista, que decidís en cada cas segons la seva idea projectual del barri. És a dir, que hi hagués una persona que sapigués, que s'imaginés tota la ciutat vella, per exemple, amb unes característiques especials, per exemple, amb moltes terrasses o amb poques terrasses, amb cap cotxe, amb bicicletes, és a dir, que totes les volgués a través d'una idea general del barri. I això només pot fer encarregant aquesta idea del barri a un tècnic que ho tradueixi a criteris i que apliqui aquests criteris amb una llibertat adequada com a autor del projecte. S'ha d'aplicar a través d'un criteri superior que abarca les idees generals sobre tot el barri.
Quan diem que en els espais públics d'una ciutat és molt convenient que el vianant tingui espai per circular lliurement, per fer la vida col·lectiva adequadament, també hem de dir que per poder fer la vida adequadament en una plaça s'ha de poder arribar. I una de les maneres d'arribar és amb moto, i amb tramvia, i amb autobús, i amb cotxe particular. Vull dir que l'accessibilitat per transport mecànic és un fet essencial i primari en la consideració de l'espai públic. Jo crec que això que tots diem i pensem i defensem que el cotxe individual o particular acabarà desapareixent de les ciutats, jo crec que és un error capital. Jo crec que augmentarà i augmentarà molt. El dia que se generalitzi el cotxe elèctric, que ja no hi haurà l'argument de la contaminació, els cotxes es multiplicaran per 100, hi ha molts més cotxes que ara, i hi haurà la manera de defensar, perquè serà un sistema de transport privat, en el fons bastant barat, i en realitat molt útil des del punt de vista d'anar d'un punt a un altre de la mateixa ciutat. Però s'ha de demanar que hi hagi un càlcul ben fet de quina és l'ocupació necessària, no? Perquè jo crec que avui dia, si traguéssim tots els cotxes que hi ha als garatges a la ciutat quedaria col·lapsada. De manera que això no hauria de passar, hauria de passar que amb un percentatge estudiat i determinat científicament la ciutat continués funcionant encara que sortissin el 80% de cotxes que hi ha als garatges. Per això és un problema, jo crec, molt tècnic, és que a l'hora de projectar les noves àrees s'ha de tenir en compte l'aparcament com un dels elements fonamentals de circulació. I ara se m'acudeix això, com tornava a insistir sobre el problema del vianant i la circulació. Hi ha un arquitecte o un urbanista que utilitzava una frase que la trobo molt significativa. Deia, què és un vianant? Un vianant és un senyor que ha lograt aparcar el cotxe. Jo crec que sobre la vorera no hauria d'aparcar res, però o bé que una part de la vorera deixés, amb certa lògica analítica, deixés de ser vorera per ser un pàrquing de motos, però sembla una condició que no passi el que passa moltes vegades a Barcelona, que per arribar al pàrquing de motos s'ha de passar amb moto a través de l'acera. De manera que jo crec que això és una manca de classificació definitiva de la circulació. El problema de salut pública més fort que té la ciutat de Barcelona, que és que jo no entenc com cada dia els ciclistes no maten 10 o 12 peatons. Jo ja hem vist així subjectivament, a més he estat a punt de morir 10 vegades. Amb les motos no passa això, les motos circulen una mica per la cera, circulen un metro per agafar bé el pàrquing, però en canvi la bicicleta fa itineraris tremendos amb contradireccions, amb segregació respecte als altres sistemes circulatoris. Jo crec que la bicicleta, que crec que és un instrument molt bo per millorar la circulació individual en la ciutat, s'ha de fer amb una rigorositat de normativa circulatòria molt forta. Només faltaria que Barcelona no prioritzés el turisme, perquè ja estaríem tots morts de gana. Perquè, esclar, la base de la vida econòmica dels catalans és el turisme. De manera que si volem ensorrar-nos definitivament, suprimir el turisme i l'endemà tots els catalans estarem morts de gana. Si dona molts diners econòmics, molt negatiu ja no és. Pot ser negatiu perquè es podria donar els mateixos rendiments econòmics, però sense donar els problemes d'intervenció defectuosa. No sé, jo crec que no es poden tenir idees massa generals sobre això. Una privatització d'un tros d'un espai no és sistemàticament una operació contra la voluntat del poble. Moltes vegades és una cosa a favor del que vol el poble, que és guanyar uns diners, tenir uns espais de categoria, tenir les relacions internacionals productives, etc. Això no vol dir una altra cosa, que és que en un moment determinat les prioritats poden desfigurar una mica el panorama i en un moment determinat es pot, amb una visió errònia, afavorir coses, diguem-ne, més populatxeres pel turisme i amb això destrossar la part bona i característica de la ciutat. Jo crec que el turisme, a diferència d'altres activitats, té el perill d'automenjar-se. És a dir, que la Rambla és un dels carrers més bonics del món, però esclar, si s'omple d'onades de turistes que només passen per comprar
barrets mexicans, la Rambla ja no serà un carrer agradable, serà un carrer desagradable i el turisme hi deixarà d'anar.